Soc la Patricia Torres, soc la tutora del PFI d'Auxiliar de Manteniment i Reparació de Vehicles de Mobilitat Personal, que es fa aquí a Can Calderón. És una especialitat nova d'aquest any i resulta bastant interessant aquesta opció perquè està molt en relació amb tot el que suposa la mobilitat sostenible, pel que suposa a nivell mediambiental. I a més, els alumnes també els resulta bastant atractiva perquè treballen amb un vehicle que ells utilitzen habitualment amb la seva vida quotidiana, com són els patinets. De fet, venen a classe molts d'ells amb patinet. Pel que fa a la formació, com tots els PFIs, doncs ells treballen la formació general amb la tutora, que és comunicació, matemàtiques, entorn, incorporació al món professional. I, a més, doncs, la part de formació professional la tenen vinculada a, per una banda, treballar els equips elèctrics i electrònics vinculats als vehicles de mobilitat personal, com poden ser bicicletes elèctriques i no elèctriques, patinets, cadires de rodes i tot el que sigui doncs, vehicles per a persones amb mobilitat reduïda, treballant motors, treballant bateries i tot el que té a veure amb tema elèctric i electrònic. I per una altra banda es treballa la mecànica, tota la part mecànica de tracció, de reparació, de manteniment de rodes, de discos de fre, polir els quadres de les bicicletes. És una especialitat molt pràctica, molt manual, pels que us agradi tota la part doncs, això de mecànica i de treballs, diguéssim, manipulatius. Us animo a que us apunteu si no teniu la sort de provar l'ESO, perquè és una opció de futur professional. De fet, les professions, ocupacions vinculades a aquesta especialitat poden ser diverses, com per exemple auxiliar de comerç, en comerços especialitzats en venda de bicicletes, patinets i altre tipus de vehicles similars. També poden ser auxiliar de taller de reparacions, poden ser auxiliar de botigues o magatzems de recanvis, també treballant en empreses de lloguer, de vehicles de mobilitat personal i fins i tot empreses de fabricació d'aquest tipus de vehicles. Vull dir que té un ventall que suposo que cada vegada anirà augmentant a nivell professional.